I Aldover ha acollit la quinta edició de la jornada Educació 360 a les Terres de l'Ebre. Una jornada que, com cada any, pretén apropar experiències interessants i reunir tots els agents educatius, públics i privats que estan treballant per una educació 360 a les comarques de les Terres de l'Ebre. Amb aquesta jornada també es vol donar eines per millorar les oportunitats educatives connectant els aprenentatges entre el temps lectiu i el no lectiu. Cal destacar que enguany també hi ha hagut la presentació de l'estudi Descobrim-les sobre l'abandonament escolar per debatre sobre els nous reptes de l'educació. I Educació 360 ens proposem enguany fer un pas més enllà i passar d'aquestes iniciatives locals, que són molt valuoses, per proposar una política de país que asseguri oportunitats educatives que van més enllà del temps lectiu obligatori. Ens trobem en un context en què les noves oportunitats educatives es troben fortament esbiaixades. L'oferta està fortament masculinitzada i moltes de les noies no troben recursos i serveis que donin resposta a les seves necessitats. És un primer pas per visibilitzar que l'abandonament educatiu femení a les Terres de l'Ebre i al conjunt de Catalunya està incrementant molt en els darrers anys. De l'Institut Català de les Dones s'ha donat suport en este projecte del que ara en parlarem, de Descobrim-les, sobretot per veure també i poder detectar este biaix de gènere que també existeix quan estem parlant de l'abandonament escolar prematur i que evidentment això no deixa de ser un punt, no?, afegit a tot el biaix que ja existeix pel fet de ser dones.